La paperera de la quarta dimensió. Clar que sí. No veus que ja estem en primavera? Diuen que hi ha tantes flors que el terra apareix una estora. Ai, que bonic. Deu estar preciós. Escolta, si vols podem anar diumenge que ve a jugar. Què et pareix, Izuka? Ai, és una idea estupenda. Ai, en lloc de diumenge que ve, per què no anem ara mateix, Però la muntanya Takai està molt lluny. Si així mare arribarem ja fent-se de nit. No patisques, Shizuka, jo puc arribar abans. Abri, ja no, tu no vas vindre, Quina llàstima, veritat. Que tu sí que vols vindre, Shizuka. Molt bé, aniré a replegar-te a casa en acabant. Però jo... Fins després. Això de tindre un amic del futur és fantàstic. Doraemon! Vaja, no està. I ara què faig jo si ja m'he compromès amb Shizuka? Ja sé! La butxaca de recanvi de la quarta dimensió deu estar per ací. Ai, que estrany, no la trobe. Ai, què és això? Ai, què serà això? Pareix una paperera. Ai, dins està molt fos, no es veu res. Ah, són dos barracoptes. Ai, ai, veuré si funciona. Qui t'ha donat permís per a tocar la paperera de la quarta dimensió? Doraemon, has dit la paperera de la quarta dimensió? Vol dir això que tot el que hi ha dins no val? No, la utilitzo per a guardar els aparells que s'han trencat o que ja estan vells. És que com que no tinc molts diners, només puc comprar-me artilugis barats que s'usen durant un temps molt curt i després es tiren al fem. Ai, no hi ha cap que es pugui utilitzar? Exactament, no hi ha cap aparell que estigui en bones condicions. Espera! Què vols, novita? Afanya, que tinc pressa, que he quedat amb la gateta Mimi. Vora, jo volia demanar-te la butxaca de recanvi. Te la tornaré de seguida. La butxaca de recanvi? No, no, i no, no pense deixar-te-la per res del món. Ho sent molt, vinga, però no, no. Només un poquet, te la tornaré de seguida, ho promet. Que està sort o què? T'acaba de dir que no te la deixa i no te la deixa, entesos? Per molt que em plores i em supliques, no pense deixar-te-la, Dic que no, que no! Està bé, però no cal que crides tant. Crida perquè vull que sentes bé el que dic i dic que no te la deixe. Ostres, que agarrat, a veure què faig jo ara. Ai, no hi haurà res que pugui fer servir. Crec que estos barricòpters encara funcionen. Però no els havia tirat perquè estaven trencats, novita? Sí, però fa un moment els he provat i pareixia que anava ben bé. Amb els barricòpters arribarem a la muntanya Takai en un tres i no res. Ai, és que he de quedar-me a tindre compte de la casa. Què? I esperes a dir-me-ho ara? Volia haver-te-ho dit adés, però com te n'has anat, t'han escapat. Ja sé, el martell duplicador. Amb ell fem un duplicat del teu cos i ja està tot solucionat, d'acord? No fuges, perfecte. A simple vista pareix que no tinga cap problema. Anem allà. Veus? Ha eixit molt bé. Novita, a mi em pareix que esta còpia està un poc descolorida. A tu no, Sí, tens raó. Deu ser perquè el martell duplicador està ja vell. Però de moment ens fa paper. Vinga, Shizuka, dona'm la mà. Anem-nos-en ja. Que bé que s'està així tombat al solet. Veritat, Suneo? Sí, gegant, es nota que ja estem en primavera. Ui, mira els pardalets que contents que volen, també. Ai, què està passant, novita? No puc volar bé. Ens mantenim en l'aire, no? Mira totes les floretes, com brillen alegres al sol, com el set... Tranquila, tranquila, Shizuka, prou que arribarem a la muntanya Takai. Ai, quins pardals! Sí, i un d'ells pareix que porta ulleres i tot, és molt estrany. Ai, que bonica és la primavera. Ja ho crec, és la millor època de l'any. Ja pareix que van millor. Ai, mare meua, estem
força i caurem a terra. Mira, ja estem arribant a la muntanya Takai. Quin mal! Perdona, Shizuka, ens ha costat més del que pensàvem, però al final hem arribat. Oh, que estàs contenta, eh? Oh. Oh. Mira, mira, Nobita! Ai, quantes floretes! Ai! Ai, quina preciositat! Ha valgut la pena vindre, veritat? Quina oloreta més bona que fa! Ha valgut la pena vindre! Quina flor serà esta? Ha valgut la pena vindre, veritat? Sí, però hauria sigut millor si haguérem arribat abans. Ja sé, ja que hem vingut d'excursió, què et pareix si mengem alguna cosa, eh? És que jo no he portat res, saps? No patisques, en la paperera hi deu haver alguna cosa per a un moment com este. El tapet gourmet! Només he d'estendre este tapet en terra i apareixeran els menjars que més t'agraden. Oh! Què t'apeteixis, Ucam? Espaguetis amb salsa de carn. Jo menjaré una tassa de fideus xinesos. Ai, oh, quina pinta més bona! Bon profit! Ai, estan horribles. No ho entenc, Nobita. Estos espaguetis fan gust de fideus xinesos. Ai, no em vull. No m'agraden els fideus xinesos de cap de les maneres. Nobita, crec que serà millor que tornem a casa abans que es faça fosc. Tens raó. Posa-te'l. Hem de tornar amb els barretcòpters. No tenim res més, haurem de conformar-nos. Ja m'estic fartant de les pilleries de Nobita, sempre fa igual. Li he dit ben clar que no volia que agarrara la paperera de la quarta dimensió, que podia ser perillós, però ell ni cas, ni cas. Nobita! El barretcòpter torna a fallar. No patisques, Shizuka, agarra'm de la mà i et portaré, vinga. Estàs bé, Shizuka? Crec que sí. Ai, sembla que hem caigut al mig del bosc. No patisques, podem traure de la paperera tot el que ens faci falta. La porta màgica! Estipava, podíem haver-la utilitzat abans, veritat? A vegades no sé on tinc el cap. Nobita, què passa? Estem en el mateix lloc. Perdona. Què fem ara? Anar a peu, sí senyor, és l'única cosa que podem fer. Shizuka, tu confia en mi, seguis-me, no et preocupes. Quan se'n va el sol es nota la fresqueta. Sí. Ai, que bé que he dormit. Ei, Suneo, tornem ja a casa? Sí, millor serà. Gegant, Suneo! No sabeu on se n'ha anat, Nobita? Nobita? No, no ho sé. Nobita? Ah, abans de quedar-me adormit m'ha paregut vore un pardalet que s'assemblava a Nobita. Sí, jo també me'n recordo, portava ulleres. I tenia un vol molt estrany. Ai, la primavera. Segur que era ell, oi? Sí, i amb ell anava un altre pardalet que s'assemblava a Shizuka. Què, Shizuka? I cap a on anaven? Crec que anaven cap a la muntanya Takai, Doraemon. A la muntanya Takai, gràcies! Però què li passarà? No sé, deu ser la primavera. Cada volta fa més fred, Nobita. Espera, la càmera de les disfresses. Primer introduís la foto d'un abric ben calentet i... Mira el pardalet. Espera. Shizuka, què et passa? Que no et fies de mi o què? De tu sí que em fies. De qui no em fies? Dels aparells que ixen d'esta paperera. Deixa-me-la. Primer jo et faré a tu la foto, d'acord? Ai, quina vergonya, no mires. Tu veus? Ja t'ho havia dit jo. El mocador del temps. Nobita, vés amb compte. Eixe mocador converteix les coses noves que tapa en velles i les velles en noves. Sí, però suposa que ja no funciona. A més, jo no estic tapat, per això no crec que em passe res, eh? Ai! Nobita, fes el favor de tapar-te. Perdona.
No hi haurà res per a sirens que puga utilitzar per a vestir-me. M'estic congelant. Ja sé! El fumeral màgic! Amb este aparell podrem tornar a casa tota marxada, vora, Shizuka. De veres creus que funcionarà, Nobita? No ho sé, però hem d'intentar-ho. Vinga, puja a la meva esquena. Ja tornaré per la paperera. Allà va! De moment pareix que va bé, Shizuka. Nobita! Shizuka! Em sentiu? On esteu? Ai, allí hi ha fum. Deuen ser ells. He d'anar a comprovar-ho. Ràpida sí que va, però té un defecte que no es pot canviar de direcció. Ai, Nobita, no sé com té amb aquest arbre. Mare meva, quin mal. Shizuka! Nobita! On estàs? No puc veure res amb este fum. Shizuka! Nobita! Shizuka, estic ací. Doraemon! Vine a pressa, et portaré a casa amb la porta màgica. Però, i Nobita? No patis, que és per ell. Mereix un càstig per haver agarrat sense permís la paperera de la quarta dimensió i per haver-te fet passar tantes trifurgues. Ja sé, utilitzaré la llanterna reductora. Shizuka, on estàs? No puc veure res. Ai, un terratrèmol! I precisament en estos moments, Shizuka! Ai, hi ha un enfonsament! Podries perdonar-lo ja, no, Doraemon? No, Shizuka, la muntanya dels perills és molt divertida.